Hay partidos que marcan una temporada, y para el Club Deportivo Benicàssim este era uno de ellos. El conjunto benicense recibía a la Unión Deportiva Calpe B en la vuelta del playoff de ascenso a Segunda Federación, con el sueño de dar el salto de categoría ante su afición. El ambiente en el municipal era el de las grandes ocasiones, grada entregada, nervios, ilusión y 90 minutos por delante para decidir quién lograría el ascenso. Sobre el césped se vivió un partido vibrante, de alternativas y con emoción hasta el final. El Benicàssim lo intentó en todo momento, consciente de lo mucho que había en juego después de una temporada de esfuerzo y trabajo. Pero la Unión Deportiva Calpe B supo aprovechar sus oportunidades y terminó llevándose el encuentro por 3-4, un resultado que le permite celebrar el ascenso a Segunda Federación. Pues la veritat és que el partit d'avui ha sigut una llàstima perquè hem tingut una primera part extremadament bona i a mesura que ha anat avançant la segona part també algunes decisions arbitrals, potser aquestes expulsions, que això ens han anat mermant moltíssim i al final, doncs mira, hem tingut mala sort, hem estat remant, hem jugat en nou durant molt de temps. Pense que ha sigut un partit molt complet nostre, però bé, al final s'han guanyat ells, una llàstima, però bé, a mi sí que m'agradaria, sobretot, destacar l'ambient que hi ha hagut avui així en este poble. Ens han faltat moltes coses, la veritat és que és difícil dir alguna cosa quan hem jugat molt de temps en un jugador menys, després hem jugat en dos menys, llavors clar, fer un anàlisi a nivell tàctic és molt complicat, perquè pensar que hem estat molt condicionats per això i vulguis que no, independentment de que siga o no siga, a nivell tàctic s'ha hagut de modificar moltíssimes coses. Llavors nosaltres hem intentat defendre mentre anàvem per davant en el marcador, en el moment en el qual ells han marcat el tercer, nosaltres hem tornat a pegar una reó, que suposen hem fet el 3-3, però al final hem tingut aquesta mala sort d'aquesta última jugada i no res, hem acabat perdent. L'aprenentatge que hem vist sobretot, a mi personalment, és l'ambient que hi ha hagut així en el poble. Ha sigut increïble, estava tot ple de xiquets, molta gent, sí que és de veres que n'hi ha hagut certes coses arbitrals, però sí que ha estat molt bé, hi havia molt bon ambient i això, això sempre suma. I jo espero que això ajude per a seguir això, al final he ficat una llavor cara al futur en este club y tota la gent d'este poble que té ganas de jugar a fútbol. Para el Benicàssim queda la amargura de quedarse a las puertas del objetivo. Sin embargo, más allá del resultado, la plantilla se marcha con el reconocimiento de una afición que ha acompañado al equipo durante todo el camino y que volvió a responder a una de las citas más importantes del año.